Sarcopènia es defineix com a la falta de massa muscular dintre del pes total d'una persona i en aquests casos es sol recomanar el treball de força. Però què passa si tens dolor? T'han dit que has de fer força, però per exemple tens dolor al genoll o a l'esquena i penses, i si acaba pitjor? Anem a parlar de la sarcopènia, que és aquesta pèrdua progressiva de massa muscular i força que comença normalment a partir dels 40 o 50 anys i que a més s'accelera amb el temps. I no és només una qüestió estètica, estem parlant de salut. Les publicacions en revistes com The Lancet o The British Journal of Sports Medicine són clares. La falta de força muscular és predictor de mortalitat. La pèrdua de massa muscular augmenta el risc de caigudes. I és que l'entrenament de força és la intervenció més eficaç. No és caminar més, no és fer estiraments infinits. Força progressiva i ben pautada. Moltes persones poden dir, el metge m'ha recomanat força, però clar, tinc artrosis, he tingut una hèrnia o tinc dolor crònic. El dolor és cert que genera protecció, és normal, però la investigació actual en dolor ens mostra que el moviment dosificat no sol empitjorar la majoria de patologies musculoesquelètiques. El problema no és fer força, el problema és fer-la sense criteri. El tractament efectiu necessitarà una valoració individual, un nivell real de força, història de les lesions, avaluar si el pacient té por al moviment, si hi ha altres patologies i dosificació progressiva. La càrrega ha de ser suficient per a generar adaptació tolerable i no disparar el dolor. A més, deu ser progressiva. És molt important que siga ben acompanyada amb una supervisió en temps real, poder realitzar-li correccions tècniques, així com una adaptació constant depenent del dia. No és el mateix fer exercici que fer un programa estructurat amb criteri sanitari per a guanyar força. Si tens més de 40 anys i notes que cada vegada tens menys força, no és només l'edat. La sarcopènia es pot frenar, però necessita planificació i quan a més hi ha dolor o patologia associada, encara més. Informació fiable més programa individualitzat igual a un millor pronòstic i millor resultat. Si t'ha sigut útil, segueix-nos per a més contingut basat en evidència sobre salut. Ens veiem al pròxim vídeo.